Mare, anem a ca l'abuela? Maria, li has de dir iaia. Espera un moment, vull fer-me el monyo i no trobo el peine. Maria, tens el batidor així. Per favor, afanya't a pentinar-te els cabells. Val, no t'enfades, mare. No havia vist el batidor en el caixó. En els calaixos dels armaris guardem les coses. D'acord, xiqueta? Ah, i recorda que un val és un paper. No patisques, mare. Diré d'acord. Vull que parles bé i no digues ni val, ni entonces, ni bueno. Nosaltres hem de dir d'acord, aleshores o llavors i bé. D'acord, mare. Ja estic preparada. Anem-on. Ah, Maria, has de dir anem-nos-en. Deixa el batidor en el calaix que la iaia ens estarà esperant. Bé, d'acord. Cal utilitzar les paraules correctament quan parlem. Direm iaia i no abuela. Direm cabells i no monyo. Direm batidor i no peine. Direm d'acord i no val. Direm calaix i no caixó d'armari. Direm llavors o aleshores i no entonces. Direm bé i no bueno. Direm anem-nos-en i no anem-on.